Des d'aquest cap de setmana ja es podrà veure la 57a edició de l'exposició de pessebres de Banyoles que torna al monestir de Sant Esteve. Enguany es podran veure una cinquantena de pessebres i diorames, molts d'ells creats pel concurs d'aquest any, però també es podran veure alguns dels que l'any passat es van exposar als aparadors dels comerços de Banyoles. La inauguració oficial de l'exposició serà aquest dissabte a les 8 del vespre en un acte obert al públic que es farà al mateix monestir. A partir de l'endemà, fins al 9 de gener, es podrà veure de 6 de la tarda a 8 del vespre durant els dies feiners i de les 11 del matí a les 2 del migdia i de les 5 de la tarda a les 9 del vespre els dissabtes i dies festius. El lliurament dels premis serà l'últim dia de la mostra, el dia 9 de gener, amb un acte que es farà a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles a les 12 del migdia. A més, aquest any es lliuraran també els guardons del concurs de l'any passat. Recordem que pel que fa al concurs de pessebres a les llars, aquest any es manté el format de l'any passat. En aquest sentit, per participar-hi s'ha d'enviar un vídeo d'uns 15 segons recorrent el pessebre i s'ha de fer arribar a l'Associació de Pessebristes. Com sempre, hi haurà les categories infantils, familiar i entitats, escoles i instituts. Amb el vídeo s'ha d'indicar també el nom, l'edat i el correu electrònic. En els últims anys, per l'exposició de pessebres passen cada any prop de 12.000 persones.